L'Ajuntament de Manresa ha estrenat el nou jardí al pati del casino, una actuació que va arrencar el novembre de l'any passat i que ha consistit en l'adequació del terreny, la construcció de parterres i la plantació de diverses espècies arbustives i de diferents elements vegetals, situats en àmbits circulars. També ha comptat amb la col·locació de nou mobiliari, amb un total de 9 cadires, la instal·lació de rec per degoteig i la col·locació també d'una nova font. Amb aquest projecte de la regidoria de Ciutat Verda es dona compliment a un dels compromisos del Pla d'Actuació Municipal, dotar a la ciutat d'un jardí, amb la voluntat que sigui un espai de repòs envoltat de vegetació i accessible per a tothom. L'accés al nou jardí s'ha mantingut tancat fins ara amb la voluntat que les plantes i els diferents elements vegetals es relacin plenament. El nou jardí està situat a la zona més propera al carrer Arquitecte Homs, amb la finalitat de mantenir la funcionalitat de l'esplanada central del pati del casino, per tal d'acollir actes i esdeveniments, i es complementa també amb altres millores realitzades en aquest espai, com la instal·lació el 2020 d'una nova àrea infantil. L'actuació ha tingut un pressupost de 42.636 euros i s'emmarca en la línia engegada des de la regidoria de Ciutat Verda per enverdir els espais de la ciutat, fent-ho a partir del diàleg amb les entitats ciutadanes i associacions de veïns de les zones on s'actua, amb la voluntat de trobar el consens i la implicació activa de la ciutadania en la conservació d'aquests espais.